a Cardedeu, en bici i a peu. Així és com s'ha anomenat la iniciativa que diverses associacions de famílies han emprès per impulsar que els nens i nenes puguin arribar a classe en bicicleta o caminant. El rerefons de l'activitat és fomentar l'autonomia dels més petits a l'hora de desplaçar-se fins als col·legis. Si bé l'escola Camp Manent va ser la primera en fer la proposta, diversos centres s'hi han sumat. No sabíem fins a quin punt teníem, quin era el nostre poder de convocatòria, i no només aquí a Camp Manent, sinó també a les altres escoles, hem vist que, bé, jo crec que, no sé, hem superat el centenar de llarg, vull dir, potser 200 o 300 persones haurien agafar la bici, el qual és un èxit. Les famílies reclamen que es fomenti la mobilitat dels estudiants allargant la xarxa de carril bici fins a les escoles i millorant també els accessos als centres, suggeriment que ja han transmès a l'Ajuntament. Inicialment hi ha una, una resposta positiva en el sentit de que bueno, estan amatents a sentir quines són les nostres preocupacions, però les seves respostes són, vaja, no denoten una gran voluntat de canviar les coses. Eh? Les associacions de famílies ja pensen en repetir l'experiència després que el primer tast ha genat sobre rodes.